soc el Jairo i avui presentarem al meu equip de treball, Omar, Adam, Sanata i Enrique, un petit reportatges sobre el treball de síntesi que hi seran Ubuntu, robòtica, esports minoritaris, teatre, recreació històrica i els conflictes. Bon dia, avui estem amb la Laura i la Tàlia que estan fent el treball de síntesi de Ubuntu i els farem una entrevista. Bon dia, què esteu fent? Bon dia, Jairo. Doncs nosaltres estem fent el treball de síntesi sobre l'Ubuntu. Estem fent una formació per Zoom amb una noia que està a Madrid, a la qual fem activitats per desenvolupar aspectes de la personalitat, com poden ser l'empatia, els valors. i hem de dir que a partir de la setmana vinent ja una persona física Potencialment, a fer-nos les activitats i les dinàmiques. I què us està semblant, això? Doncs a mi m'està agradant molt, encara que nosaltres ja havíem gaudit l'experiència al desembre, però hem volgut fer-la una altra vegada per reforçar valors o per viure una experiència molt diferent. Moltes gràcies per l'entrevista. Bon dia, com et dius? Umair, Què estàs fent en el teu treball de síntesi? estic fent robòtica. I en robòtica què estàs fent? Una casa, Quins materials esteu utilitzant per la casa? cartó. I què t'està semblant el treball de síntesi? Està semblant divertit i nou. I és interessant per tu o no? Una mica. ¿Y para tú te está siendo fácil o difícil? Normal. Moltes gràcies, Omair. De res. Hola, bon dia, com et dius? Hola, jo em dic Haider. Quin treball de síntesi estàs fent? Esports monetaris. I què t'ha semblat aquest treball de síntesi? Molt bé, T'ha agradat? sí. Què és el que més t'ha agradat d'aquest treball de síntesi? Que juguem un joc, Quin joc, si us plau? Golfball. En què consisteix aquest esport? Jugar junts i divertir. Sí. Moltes gràcies. De nada. Hola, Guillermo. Hola, bon dia. Ens pots explicar una mica què esteu fent en el vostre treball de síntesi? Sí, per descomptat. Estem fent 2 hores de teatre. Dues. Tenim 2 grups i cadascú fa una obra diferent. I serà una obra inventada o representada? Sí, són les seves obres pròpies. Sí, cada grup fa la seva obra, prepara els personatges, l'argument, tot. Sí. I què aprenen els nens amb aquesta obra i aquest treball? Pues és un treball molt creatiu on cal interpretar un personatge inventat i inventar tota la història. Moltes gràcies, Guillermo. A tu. Hola, Nova, ¿cómo estás? Hola, buenos días. Vale, ¿nos puedes explicar qué estás haciendo en tu trabajo de síntesis? Yo estoy en el apartado de teatro. Estamos haciendo una obra que nos estamos inventando. Se llama El misterio de la mansión. Pues es como, sí, de misterio, de asesinato. Y pues ahora mismo estamos haciendo el escenario y terminar de escribir el guión. ¿Y te lo estás pasando bien? Sí, la verdad es que sí. Convivir con mis compañeros es muy divertido y pues cambia un poco lo de estar todo el día escribiendo y estar sentado. Y pues me parece muy divertido. Y muchas gracias. Per a què creus que li servirà això als alumnes? Aquest taller que fem els servirà per poder viure un moment històric molt llunyà en els nostres temps, però que podran experimentar a partir de com es feien, com es feien les armes, de quina manera vivien, com s'organitzaven aquests pobles. Explica què esteu fent. Doncs estem fent aquí una recreació històrica de la guerra dels perses contra l'antiga Grècia. Com lo esteu fent? Doncs els nens primer han buscat informació sobre van buscar informació sobre cadascú dels grups en aquella època, l'antiga Grècia, l'antiga Pèrsia, i bé, doncs estan fent la batalla, estan assajant com faran el discurs de guerra, com faran la batalla, i això. Vale, gràcies. Em dic Òscar. Quin treball de síntesi t'ha tocat o quin treball de síntesi estàs fent?
Estic fent la recreació històrica. I en què consisteix aquest treball de síntesi? Ens ho pot explicar una mica? Consisteix en recrear una batalla entre grecs i perses. I com l'esteu fent? Com s'esteu organitzant una mica? Fem 2 grups de 10 persones i cada un es va organitzant més o menys com les costums dels exèrcits dels perses i dels grecs. I utilitzeu vestuari o no? No. I en plan, i els escuts i les espases i això ho feu vosaltres o ho compreu? No, ho fem nosaltres amb cartons i coses així. Va, moltes gràcies. De res. Hola Marina, volem preguntar una pregunta sobre què esteu fent en el vostre treball de síntesi. Molt bé, doncs el nostre treball de síntesi tracta d'investigacions sobre conflictes mundials contemporanis. És a dir, què passa ara en el món, el 2026, i quins conflictes, sobretot armats o amb gran tensió, hi ha al món. Aleshores, el treball de síntesi consisteix en una exploració de com està el món actualment i llavors, per parelles o grups de 3, es fa una investigació més a fons d'un conflicte concret. I també es genera un producte final a partir del posicionament de cada grup amb tota la informació que han anat aprenent durant el treball de síntesi. I què conflictes esteu treballant? Doncs mira, els diferents grups que hi ha han triat el conflicte del Sàhara Occidental, el conflicte o genocidi a Palestina, el conflicte i situació que es viu a Venezuela, el conflicte i situació que es viu en Afganistan i a Rússia amb Ucraïna. Serien aquests conflictes els que s'estan investigant més a fons. I per a tu, qual és la més interessant? Ostres, per mi el més interessant... A veure, més que interessant, un dels que més em preocupen serien el genocidi a Palestina. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Hola, bon dia, com et dius? Em dic Mossab. En el teu treball de síntesi, què estàs fent? Estem fent coses de plantes i experiments. I què t'està semblant? Molt avorrit. Per què t'està semblant molt avorrit? Perquè molt avorrit i no faig res. Hola, bon dia, com et dius? Em dic Dana. En el teu treball de síntesi, què fas? Estic fent els treballs del medi ambient. I què t'està semblant? Em sembla bé, estem fent experiments i és divertit. I què has après o què estàs aprenent? Estic aprenent a fer experimentals amb líquids, fer coses del medi ambient. Vale, moltes gràcies. De res. Els vapors que com funcionen i lo que tenen per dintre. Us han donat un vapor per obrir-lo? No, un company té que traer un vapor per abrir-lo. En aquest treball de síntesi estem fent coses sobre Baetulo, Badalona durant l'imperi romà. Què t'està semblant? Interessant saber coses sobre el passat. I fins aquí, espero que us hagi agradat. I si us ha agradat, podeu seguir-nos al nostre canal de YouTube i dar-li like.